en Mohamed Said Badawi, que ens parla avui de les diferències entre els dos països, encara que ens separin uns quilòmetres de distància, són ben grans. Mohamed, bona tarda. No et sentim. No et sentim. Espera't, que em sembla que tenim retard. Bona tarda, Mohamed. Com estàs? Hola, bona tarda. Em sentiu? Ara, perfecte, ara, perfecte. Escolta, parlaven de les diferències entre Marroc i Catalunya, però avui parlarem de coses habituals, com per exemple fer la compra. Com és fer la compra al Marroc, Mohamed? Bueno, aquí fer la compra doncs, depèn del que vulguis, no? Aquí normalment la compra doncs, es fan en botigues properes, botigues petites, també el que és la fruita i la verdura doncs, es fa al mercat de tota la vida que hi ha doncs, als carrers. I després, si vols doncs, coses més així d'higiene o coses així, tens també a les botigues petites, però també hi ha els supermercats que hi ha propers als petits supermercats i després hi ha els grans supermercats com ara Carrefour, el Marjan. El Marjan és una marca del Marroc com si fos el Carrefour d'allà a Catalunya. Mercadona no n'hi ha, no, al Marroc? No, encara no ha entrat Mercadona, però mai se sap, mai se sap. Temps al temps, Mohamed, temps al temps. Com has dit tu, es fa molt en mercats i en petites botigues, no? Són les compres habituals del dia a dia. Sí, aquí els productes són de frescos, o sigui, els productes són de quilòmetre zero, el que diem a Catalunya quilòmetre zero, o sigui, els mateixos pagesos pel dematí s'aixequen, preparen les seves mercancies i les porten al mercat i es ven. Fins i tot, per exemple, el pollastre aquí, tens el pollastre sacrificat, però si vols un pollastre viu que te'l sacrifiquen al moment, t'ho fan al moment. O sigui, aquí tots els productes són frescos del moment, o sigui, no hi ha aquí tipus congelats, encara no, la gent no s'utilitza tant els congelats. Tot el peix, la carn, la verdura, la fruita, tot és molt fresc. I en el cas, a mi em ve al cap el cas de l'oli aquí a Catalunya, que està molt car. Hi ha algun producte que s'hagi encarit molt o que realment doncs, potser estigui per damunt del preu que hauria de ser? El preu, una de les coses que està molt cara pel salari que percep una persona treballadora aquí al Marroc és la carn. La carn pensa que ara mateix està entre 10 i 11 euros, que seria el salari d'un treballador un dia normal. O sigui, aquí el salari ronda això, entre els 10 i 12 euros al dia. I el quilo de carn està costant això ara mateix aquí al Marroc, entre 10 i 11 euros al quilo, i està molt car. És dels productes més cars i dels productes que es consumeix, però no tant. No? Aquí la gent opta més pel peix i opta més pel pollastre. Anem a treballar, anem a agafar el transport públic, Mohamed. Moltes diferències entre el transport públic de Catalunya i el transport públic del Marroc? Bueno, en grans ciutats, per exemple, aquí no tenim metro. Com per exemple a Barcelona sí que tenim metro, aquí no tenim metro. Hi ha trens, hi ha l'AVE, hi ha autobusos, hi ha taxis, però no tenim el metro encara. Aquí, doncs, al Marroc encara no hi ha metro. L'AVE, els últims anys, han començat a posar en marxa l'AVE, que ja no arriba a totes les ciutats, però sí que a les grans ciutats, per exemple, de Tànger a Rabat, de Tànger a Casablanca, de Tànger a Marràqueix, doncs existeix la possibilitat d'anar amb AVE. Dins de la ciutat, la gent que no té cotxe propi es mou en autobusos o es mou en petits taxis. Aquí es diu petit taxi, que és un taxi petit que circulen per la ciutat i et poden fer arribar a qualsevol punt de la ciutat. Són preus econòmics i que la gent no s'ho pot permetre per moure's dins de la ciutat. L'Anna Plaça ha preguntat, tenen Renfe allà o tenen un servei de transport públic com aquí i funciona tan malament com aquí? Bueno, la veritat és que ja et dic, el que és dins de la ciutat, la gent aquí, com que no tenim el metro, la gent es mou en autobusos i en taxis
i la mobilitat és molt accelerada i molt ràpida, o sigui, no t'has d'esperar gaire per arribar al punt que vulguis arribar. El tema de l'AVE per anar a grans ciutats o el tren per anar a altres ciutats també està i la veritat és que no arriben tard, quasi sempre surten a l'hora i arriben a l'hora. Doncs amb aquesta sort jo també et volia preguntar, des de la meva vessant de jove, també una mica com es diverteixen, com s'entretenen, què fan els joves del Marroc per passar, per exemple, una tarda lliure? Bueno, aquí la veritat és que la majoria de la gent que treballa i que per les tardes vol fer alguna activitat. Existeixen les activitats lúdiques com ara fer esport, jugar a futbol, jugar a bàsquet o sortir a córrer. I també existeix aquí el tema de l'alcohol no està permès, o sigui, la gent per disfrutar de la vida, fins i tot moltes persones, com sabeu, jo em dedico ara al turisme, que ve molta gent d'Espanya i em diu és que al final et dones compte que per disfrutar de la vida no fa falta beure alcohol per disfrutar de la vida. I aquí la gent viu d'això. Fa activitats esportives, sobretot els cafès estan plens per les tardes, la gent surt a prendre's un cafè o un té, ja sigui amb companys, ja sigui amb la família, ja sigui amb la dona, ja sigui amb els fills, doncs la gent es distreu d'aquesta manera, amb les cafeteries o fent activitats esportives que hi ha bastants camps habilitats. Per exemple, aquí a Tànger hi ha bastants camps habilitats perquè la gent pugui fer activitats esportives. Com val l'entrada al cine a Tànger? Com? Quan costa anar al cine? Els cinemes ara mateix estan al centre de la ciutat i també a les grans superfícies, perquè els centres comercials, com seria l'Eroski allà a Tarragona, també et pots trobar amb els cinemes. I costa sobre els 2 euros l'entrada. Ojo, Ojo, 2 euros l'entrada. Ojo, Bueno, però pensa que el salari és el que t'estic dient, és 10 euros. És una bona part del teu salari anar al cinema aquí al Marroc. O sigui, no és el mateix anar al cinema allà a Catalunya i que t'estàs guanyant un salari d'entre 50 i 60 euros per dia, que pràcticament et surt, em sembla, que més car aquí al Marroc que allà a Catalunya, al cine. Sí. I la televisió. Jo recordo del meu viatge al Marroc, recordo que estava totes les terrats plens de parabòliques. Això és una cosa que teniu allà al Marroc, de parabòliques, que mireu totes les teles del món. Sí, totalment. Aquí la televisió, el que més utilitza la gent és l'antena parabòlica. Ara amb l'internet s'ha modernitzat tot i ja no fa falta tenir aquestes antenes que es veia a tots els terrats. Ara amb les connexions a internet no fa falta connectar-se per antena. Ja només amb la connexió d'internet o ADSL o fibra et pots connectar amb uns aparells directament i tens els mateixos canals que tenies abans amb les antenes parabòliques. Es veu la televisió de pràcticament tot el món, tal com has dit. Jo, per exemple, cada matí, per posar-me una mica al dia de com està el tema allà a Espanya, poso el canal de notícies 24 hores mentre estic esmorzant per posar-me una mica al dia del que ha passat a les notícies d'Espanya. Dic, no et posis a l'Anna Rosa, no et posis a l'Anna Rosa. No. Telecinco i Antena 3 els tinc batats, tranquil. Mohamed Said Badawi, com sempre, un plaer que parlis amb nosaltres cada 15 dies. Una forta abraçada i tornem a parlar d'aquí 2 setmanetes. Que vagi molt i molt bé. Igualment, companys, una forta abraçada i ens veiem d'aquí 15 dies. Adéu-siau. Gràcies.